Per tant, volem que hi hagi un acord i un gran consens sobre línies estratègiques a mig termini entre els diferents grups polítics i les diferents organitzacions més directament vinculades amb la indústria. Les mesures que estiguin contingudes en el Pacte Nacional per a la Indústria siguin mesures concretes, siguin mesures avaluables i siguin mesures amb pressupost.